Us presento el vídeo sobre com treballar amb els xocs culturals amb la metodologia de la Margalit Cohen Emmerich, el mètode dels incidents crítics. Quan diem un xoc cultural, de què estem parlant? Estem parlant d'una situació en la que ha passat alguna cosa que sentim que no hem comprès molt bé què ha passat o que hem sortit d'allà amb una sensació de com que hem perdut els nostres punts de referència al voltant de com hauria d'haver estat la situació i finalment no ha sigut. També hi ha associat una part de sentiments. Potser sortim d'aquesta situació amb un sentiment una miqueta de sorpresa, de xoc, de no saber exactament què ha passat o fins i tot amb una sensació una mica com de desassossec, com que no estem del tot bé. I què proposem amb aquest exercici? És el fet de poder passar per diferents etapes per poder aprendre d'aquests xocs culturals que experimentem o d'aquests incidents crítics. Margalit Cohen Emmerich deia que tenia l'esperança de poder crear aquesta metodologia enfocada a professionals que treballen en entorns interculturals però que ho podem aplicar també als joves, que és per no només ser víctimes d'aquestes situacions en la mesura de que patim o que experimentem sensacions que no són molt agradables, sinó també poder aprendre, poder realitzar aprenentatges que ens siguin útils de cara a següents relacions o situacions diverses en les que ens trobarem. Però per mi els valors que són intolerants s'ha de treballar per destruir-los, per mi. Vale, aleshores, si tu treballes per destruir-me, ok, si tu treballes... Vale, però en aquest treball de destrucció, si jo sento que tu em vols destruir a mi, la meva reacció serà protegir-me. I aleshores la intervenció és molt poc efectiva. El mètode en si proposa tota una sèrie de passos molt identificats. El que ens permet és poder separar la llet del cafè del sucre, en comptes de tenir com un cafè amb llet tot barrejat. El primer pas en aquesta situació és demanar a la persona que ens expliqui la situació en concret. Què va passar en aquell moment, com era la situació, on estava passant. Li demanem un relat el més objectiu possible dels fets que van ocórrer. Primero, que sea un momento concreto, con personas concretas, en un lugar concreto, y describir qué es lo que pasó. No vol l'altre, la situació és que un dels joves dels que tinc arriba al centre molt trist i parlo amb ella perquè està així i explota a plorar. El següent pas és fer una anàlisi de com era el context, com era la identitat d'aquesta persona que està explicant la situació, que ho podem connectar-ho fins i tot amb l'exercici previ de la interseccionalitat amb els eixos, veure com era la identitat de l'altra persona, quins possibles factors podien estar jugant, com era el context físic on passava la situació. La situació 13. O sea, ya era una adolescente. Sí, a Barcelona. A Barcelona? Sí, al barri entre el Carmel i Horta. El tercer pas és poder veure quin tipus de sentiments la persona que està narrant la situació estaven associats en aquella situació, com es va sentir. I és important poder portar atenció a aquestes sensacions, emocionalitat. No fa falta donar-li una explicació racional. Moltes vegades és útil poder-ho connectar amb el cos, en què ho estem sentint en alguna part del cos. I també és important portar consciència que a vegades ens jutgem a nosaltres mateixes o nosaltres mateixos pel fet d'estar sentint alguna cosa que socialment està rebutjat o que no està molt ben vist que sentim aquest tipus d'emocions o sentiments. I poder acompanyar la persona a poder reconèixer com eren els sentiments en aquella situació. Pena per el que m'explica i el que està vivint, i ràbia perquè li ha explicat a la seva mare i aquesta mare no està fent res. Per tant, sento ràbia perquè no s'està actuant en aquest sentit. El quart pas, quins serien com els valors que estan passant per sota teu? Què és per al narrador, per la narradora? Què era allò important que estava passant que no hauria de passar, per exemple? O en quin valor està associat que per tu és molt important i que aquella situació no respectava? O quina representació, per exemple, al voltant de la justícia, la llibertat, la relació entre els diferents rols de gènere, s'estava veient afectat en aquell moment. O ens ho podem imaginar fins i tot com si fos un iceberg, en el que la situació en si era la punta, la punxa que es veu per sobre l'aigua, però que és un 10% per sobre. Però la part important és el que hi ha per sota. Per sota,
què ens estava passant? Per què aquella situació ens despertava aquests sentiments previs que hem identificat? I això està en connexió amb quins valors són importants per nosaltres que sentim que en aquell moment no estan sent respectats. I també ens podem focalitzar en les diferents representacions. Quins elements concrets de dir, no? Per vosaltres és com el que us provoca el xoc. I aleshores aquí a sota us demano que ho connecteu amb quins valors, no? Vostres, això és superimportant, no els de les altres persones, els vostres, s'estan veient afectats. Y acá tenemos como una guía. ¿Sí? O sigui, normalment experimentem xocs culturals en aquestes zones sensibles. Sí? I per què? Perquè estan connectats amb coses que són importants per nosaltres. ¿Qué valores te parece a ti que te estaban cuestionando? Bueno, primer el maltractament a un menor, no? Vull dir que l'educació no és a base de l'agressió física. Un cop hem fet aquest exercici en el qual hem pogut donar espai a la nostra posició, què ens passava a nosaltres, demanem un cinquè pas, que és molt important i que és molt difícil precisament perquè estem activades emocionalment i és la part del mètode que moltes vegades és la més complicada, és com podem anar a fer una hipòtesi de què li passava a l'altra persona, a la persona o a l'objecte que ens estava creant un xoc cultural. Quina és la hipòtesi de quines normes, quins valors està tenint l'altra persona en aquella situació? I en aquesta part és molt important no caure en el fet de dir que és la seva cultura, és la seva forma de fer, és perquè ha tingut problemes a la seva vida, sinó que és fer un exercici, per això convidem físicament en l'espai, en moure's, quins valors té aquesta altra persona que són humans. Y ahora lo que yo te voy a pedir es que cambiemos de lado, que te conviertas ahora en la persona que está allí. No es té una racionalitat, hi ha un valor darrere d'això. I és superdifícil perquè és algo que està molt llunyà de qui som nosaltres. Voy a decir, ¿vale? Potser en aquell moment es va sentir molt estimada, no? L'estima... Hi ha persones per les que ser el centre d'atenció, per exemple, o ser, això, no sé, com aclamada per una multitud, pot com generar un subidón, per dir-ho d'alguna manera, que en aquell moment fa que et deixi portar. Pero hay un valor aquí de querer ser reconocida. Y los... Pero yo creo que no está siendo reconocida. Vale, pero eso lo dices desde acá. Clar, perquè tu estàs molt identificada amb això. Berta, estamos contigo. Vale, vale. Ahora, esta que se llama Elena, por ejemplo. Vale, sí. ¿Cómo tú eres la Elena? ¿Qué siente la Elena? ¿Qué vive la Elena? ¿Qué valores tiene la Elena? I diversió. La desinhibició. La desinhibició. Un moment de llibertat, fins i tot, no? Y se dan cuenta que hay valores incluso compartidos. Hi ha una representació humana, és a dir, hi ha alguna que fins i tot nosaltres, com a narradors, podríem arribar a connectar amb aquests valors de l'altra persona. Com fem un exercici d'anar en profunditat, d'intentar imaginar per què aquella persona ha actuat així. Que la seva forma d'actuació hi ha una racionalitat darrere en el sentit de que actua amb els valors d'un ésser humà que no són en negatiu. És a partir d'aquest exercici de descobrir què hi ha per sota l'iceberg de l'altra persona que podem arribar a establir aquest procés de negociació que parla Margalit Cohen-Emmerich, que és de hi ha dues parts que tenen una sèrie de valors i de representacions, que les dues tenen un sentit humà i com podem arribar a establir un diàleg a partir de les coses que són realment importants a la nostra vida i en les nostres relacions. Podemos trabajar. Pero si vos ahora te vienes a este lado, ¿qué valores te parece que aquí están presentes? La seva cultura, perquè per la seva No, però tu no estàs allà. Ja ho sé. No vull renunciar a la meva vida sentimental per la seguretat del meu fill, la protecció del meu fill. Vale, entonces, para mí hay un valor muy importante de conservar una seguridad que trasciende ese caso puntual. L'important és que podem tenir un diàleg quan existeixen aquestes dues parts. Primer heu ocupat al vostre costat. És important quan veieu això que hi ha certes coses que no haurien de passar, que us preocupen, i ho podeu explicar en profunditat, no? Però el fet de poder reconèixer que hi ha una altra part que té una sèrie de valors, podem començar a tenir, per exemple, un debat sobre què vol dir la llibertat.
Això no tenim la resposta a això. El que sí tenim la resposta és que té més sentit tenir aquest tipus de diàleg on realment existeixen dues parts que en profunditat poden dialogar de parts importants, que no un diàleg de, vale, hem de prohibir els calimonchos o hem de prohibir els sanfermines, que és normalment on acabem com a societat, ¿no? Busquemos soluciones a esto. Generalmente estamos buscando soluciones. Y es importante porque en nuestro día a día, en nuestra intervención con los jóvenes, tenemos shock culturales que atentan contra nuestros valores y muchas veces reaccionamos desde nuestros valores sin valorarnos nuestros valores y reaccionamos de una determinada manera hacia este lugar sin tener en cuenta que aquí también hay valores que tenemos que contemplar, no justificar. No estoy justificando nada. Perquè normalment, la meva experiència, què passa? Anulo l'altre costat, no? És com, això no ha de passar, això s'ha de prohibir, això ho fan perquè és cosa de les seves cultures, que són tan estranyes, resulta que aquesta gent són super masclistes, no? Pum, anul·lació. No? I davant d'una anul·lació no existeix un diàleg. I l'altra banda què fa? Reaccionar. Ah, no volies això? Més. No sé si us heu trobat, no? Treballant amb joves en situacions així. Quería preguntarle a alguna o a alguno que si se anima a poder hacer algún trabajo en el centro. Quan l'any passat, sí, quan feia de monitor a Mataró, a un cau, llavors el fet que els monitors entre ells s'acerquen molt, que és molt natural aquí, no? És com hippies. L'ambient era molt acollit, molt familiar, no? Com a família. Però des de la meva mirada era una mica com agobiat, potser. Em sentia com havia d'esforçar-me més perquè estigui una d'aquest grup. Ah, que tu et senties que no pertanyies, no? Com si diguéssim a aquest grup. Ok. Una miqueta seguirem una miqueta aquesta anàlisi per ajudar-nos a veure com eren les relacions de poder, no? Dins d'aquest grup. Aleshores, per exemple, tu en aquest cas, la teva nacionalitat? Sirià. Sirià. I això a la nostra societat té un valor alt o baix? Baix. Per exemple, una etiqueta que és immigrant o refugiat. O refugiat, sí. Refugiat o... Ha de ser, que és interessant, però potser no soc interessant. Perquè la majoria de gent d'aquest grup eren... Catalans. Catalans. I catalanes. I catalanes, molt bé. La vostra llengua materna, quina és la teva llengua? Àrab. Àrab, ok. D'una mirada no. Okay. Que no pareces, no? No pareces un moro. Wow. Les creences. Soc molt bon exemple. Soc musulmà, llavors la majoria ve de cristianisme, no? Sí. Els mateixos valors, no? Musulmà o cristià, més o menys, vol dir que la religió no l'aplicació. El que et provocava el xoc era veure com es relacionaven entre ells, no? Que es relacionaven... Què era específicament el que et cridava l'atenció? L'ànim, com tocar-se bastant. Ok. Per mi era una mica explícit, això. La veu molt alta. Val. Tu abans em deies que et donava el sentiment d'estar agobiat, no? I de no pertànyer en aquell grup. De que si no feies aquest tipus de coses, tu no pertanyies en aquest grup, no? Quin tipus de valors que tu creus que t'estava qüestionant a tu? Els valors d'intimitat. En quin sentit? En el sentit de creuar el meu espai. Era difícil per mi. Clar. Tu et senties d'alguna manera que... Et senties envaït? Sí. Si de cas, ara hem vist com al teu costat, no? Podem com moure'n i intentar veure-ho com des del seu punt de vista. Quin creus que eren els seus valors? Per què estaven actuant? Que una invitació per aquest grup. Sí? Aquest grup. Ells volien incloure't. La intenció era molt bonica. Molt acollida. Sí. No? Però penso que han oblidat per l'altre costat. Que potser hi ha una altra manera. Sí, que per tu va haver-hi alguna cosa important de poder dir ei, jo vull estar acollit en aquest grup, però no vull estar acollit d'aquesta manera. Però dir-lo, no. Bueno, vas trobar com els teus mecanismes per poder-ho fer d'alguna manera, encara que potser dir-ho no. Moltes gràcies per compartir-nos la teva situació.
parlàvem de la importància que nosaltres, com a persones d'aquí, podem adonar-nos en com nosaltres també provoquem xocs culturals en els altres. No? Quan moltes vegades que no som conscients de que nosaltres, en la nostra manera de fer, podem estar provocant un xoc cultural, fins i tot des de les més bones de les intencions.